Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem de la internacionalització dels productes de la DO Penedès. Coneixerem Pinort, un negoci familiar amb molta història, i tastarem els vins Mireia i Chateldon de Pinort. La internacionalització dels productes de la DO Penedès és cada vegada més gran. Durant els darrers anys, el percentatge destinat a l'exportació ha anat creixent fins a situar-se al 30%. El prestigi dels vins i escumosos penedesencs es fa cada cop més palès a l'entorn vitivinícola mundial. Bé, jo crec que els vins del Penedès són coneguts des de fa molt de temps. Potser per nosaltres sí que hi va haver un any especial, que va ser l'any 1979, on hi va haver un vi del Penedès, que va ser Mas la Plana, que va guanyar una competició internacional molt important, que eren les Olimpiades del vi a París, i va ser la primera vegada que un vi del Penedès va guanyar tots els xateaus francesos, que en aquella època eren els vins més importants del món. L'èxit internacional de la DO Penedès ha estat el resultat d'anys de treball. Presentar productes innovadors i atractius ha estat clau per obrir-se camí als mercats de diferents països. Bé, jo crec que la DO Penedès potser és de les denominacions que han estat més innovadores i que també s'han adaptat més a les tendències dels mercats internacionals. De fet, va ser una de les primeres que va començar a plantar varietats internacionals, de forma que aquí és una denominació on tenim varietats autòctones, però també varietats forànies. Poden conviure bé, on realment tenim molts microclimes diferents. Tenim vinyes que estan molt a prop del mar, però tenim vinyes que estan a dalt de la muntanya, amb més de 500 metres d'alçada. Llavors, és com un petit jardí de vinyes, no? On pots tenir moltes varietats i climes diferents. L'heterogeneïtat de varietats de raïm que es troben al Penedès permet elaborar vins molt diversos. Aquest és el principal valor afegit que destaquen els consumidors internacionals. Crec que en general són vins que han estat descoberts d'alguna forma aquí. Quan la gent ve aquí, sobretot a l'arc mediterrani, i descobreix aquests vins, se'n recorda, aprèn sobre aquests vins i després quan torna vol recordar aquest temps que va estar aquí, les seves vacances i aquest frescor que tenen molts els vins de la DO Penedès, especialment els blancs. A dia d'avui, la DO Penedès s'exporta a més de 140 països. Tot i que el principal focus se centra a Europa i Amèrica del Nord, estan incrementant-se les vendes a països asiàtics i del centre del continent americà. Com a vins del Penedès, els principals mercats, el primer continua sent Europa i concretament Alemanya, que és una bona part de les exportacions que es fan a Europa, però després tenim mercats com el mercat de Canadà, concretament el mercat de Quebec, també el mercat com el xinès, on estem incrementant les ventes dels vins, i també, per exemple, el mercat mexicà. Un bon vi no és suficient per a fer-se un lloc destacat dins el panorama internacional. Viatjar i donar a conèixer el producte és la clau per arribar a ser un referent. Jo crec que primer cal un producte de qualitat, però aquí al Penedès això existeix i ja s'ha demostrat des de fa molts anys, i després cal fer la maleta, anar-se'n als mercats, contactar amb els importadors, i això és una tasca que requereix molt de temps, molt d'esforç, però que és indispensable i que a llarg termini sempre dona els seus fruits. La constància i l'esforç per ampliar les fronteres comercials han fet que la DO Penedès esdevingui un dels puntals vitivinícoles al món i s'entengui com a sinònim de qualitat. Bodegues Pinort, amb més de 150 anys de tradició vitivinícola al Penedès, elabora els seus vins combinant les últimes tecnologies amb els mètodes tradicionals que han passat de generació en generació. Va començar el nostre besavi, ja tenia les seves pròpies vinyes,
però fins que el meu avi no es va incorporar, ell tenia un somni d'algun dia poder elaborar el seu primer vi, i amb l'esforç, la dedicació i la seva dona, que també el va ajudar molt, la nostra àvia Antònia, doncs el 1942 va elaborar el seu primer vi. Pinort va ser un dels pioners en l'agricultura ecològica al nostre país. En els darrers anys ha ampliat la seva gamma de productes i ha realitzat una aposta ferma per l'agricultura ecològica i biodinàmica. Intentem respectar al màxim l'entorn, el medi ambient i sobretot també el raïm en si. Intentem recuperar els nutrients i microorganismes necessaris que antigament tenia el sòl per fer un bon conreu a la vinya, però que amb el pas dels anys, l'utilització de productes químics, pesticides, s'ha anat degradant. I amb la biodinàmica intentem sobretot fer això, recuperar aquests microorganismes, aquests nutrients tan necessaris i aportar vida al sòl. Bodegues Pinort forma part de l'ADO Penedès des dels seus inicis, un territori que els hi ha aportat les condicions idònies per elaborar els seus vins. L'ADO Penedès té la gran virtut que té unes diferències d'altitud molt grans, va des del nivell del mar fins a quasi 600 metres d'altitud, i això fa que s'hi puguin conreuar moltes varietats i que les mateixes varietats ens donin diferents vins i diferents qualitats, depèn de quina altura s'hagin conreuat. A la finca Montanyans, Pinort hi cultiva les vinyes més velles amb les que s'elaboren els vins de criança. A Pinort sempre hem apostat per les varietats autòctones i tradicionals de la zona d'aquí al Penedès. Per això avui en dia tenim ceps de xarel·lo i de macabeu de més de 60 anys, però a la vegada també vam ser un dels cellers de la zona que vam també voler incorporar varietats de fora i experimentar. I vam decidir apostar per la varietat Cabernet Sauvignon, Merlot o Chardonnay. I això avui en dia ens va molt bé perquè tenim ceps vells de varietats autòctones, com pot ser un xarel·lo, però a la vegada també podem elaborar vins de Cabernet Sauvignon o de Chardonnay de ceps ja d'uns 35-40 anys. I això es nota després en volum en boca, en estructura i en qualitat del producte. Pinort elabora vins de criança d'alta qualitat. Per fer-ho disposa de més de 2.000 barriques amb les que busca l'equilibri entre el vi i la fusta. Nosaltres tenim unes 2.000 barriques aproximadament, d'uns proveïdors diferents. Són barriques de roure francès i americà. Llavors, depenent de l'anyada i la varietat que sigui el raïm, utilitzem unes o l'altres, depenent del que busquem. Llavors, amb les barriques nosaltres les utilitzem més que res per acaronar una miqueta el vi només i sempre vigilant que la varietat conservi l'essència, que recordi a la terra, a la fruita. Llavors sempre busquem l'equilibri aquest nosaltres. Durant els últims anys, Pinort ha apostat fort per l'enoturisme per tal d'apropar el consumidor al celler i transmetre la passió per la feina ben feta. A part de fer visites tradicionals, que seria visitar el celler i les vinyes, a fer, a més, activitats paral·leles, com per exemple cursos d'iniciació al tas de vins o també activitats a la vinya, que això també agrada molt perquè depèn de l'estació de l'any, si és l'hora de podar, els fem podar, si és l'hora de veramar, veramar. I ara, per exemple, estem fent controls de maduració del raïm, que també veuen com treballem i els agrada molt, la veritat. Bodegues Pinort és el paradigma de negoci familiar d'èxit, on treballen conjuntament diverses generacions des de fa anys. Per nosaltres, tant el meu germà com jo, poder continuar aquesta tradició familiar i, a part d'això, que el nostre pare ens deixi implicar-nos i continuar el seu camí, per nosaltres és fantàstic. Generació rere generació, la filosofia de la família Teta s'ha anat consolidant sobre els pilars que la van fer néixer. Tradició familiar, esperit pioner i innovador, amor a la terra i passió pel bon vi. Avui tastarem els vins Mireia i Châteldon de Pinort. El Mireia és un vi blanc fresc, sec i lleuger que sorprèn per la seva intensitat. Aquest és el Mireia, de Pinort. Un vi blanc fet amb varietats molt aromàtiques, que són la Muscat i la Gewürztraminer. Tenim a la vista un color groc pàl·lid, amb reflexos entre gris, amb algun matís verdós. Tenim un moviment bastant àgil a la copa, ens trobarem un vi fresc, un vi lleuger.
Si anem en nas, ens destacarà sobretot la part de fruita i de flor. Concretament trobarem molta nota de raïm, una part que ens recordarà fruita exòtica, com una miqueta el litxi en almíbar, aquest que trobem als restaurants xinesos a les postres, això ens hi recordarà una miqueta. I també una sensació com si ensuméssim roses. És un vi molt fragant, fet amb dues varietats molt aromàtiques. A la boca l'entrada és fresca, té un bon pas per boca, aquesta sensació que ens anirà omplint tota la boca, una sensació prou grassa, i quan ens l'empassem ens farà salivar, ens vindrà, gràcies a aquesta acidesa, ens vindrà ganes de fer un altre glop, però també amb una lleugera sensació dolcenca de final de boca. És un vi que ens acompanyarà perfectament plats lleugers, plats de closca, o ens podríem atrevir amb formatges cremosos suaus i fins i tot en algun foami cuit. El Châteldon és un monovarietal de Cabernet Sauvignon amb una llarga criança de 14 mesos en botes de roure i 2 anys en ampolla. Aquest és el Châteldon de Pinort, un vi fet majoritàriament amb Cabernet Sauvignon, que té un pas llarg de criances en bota i després s'acaba d'arrodonir en ampolla abans de sortir al mercat. Aquesta llarga criança se'ns notarà a simple vista perquè tenim un color granatós, algun rivet que potser comença a anar cap a tons teula. Tot i això és un vi amb bastanta brillantor i això ens denota una llarga vida. Amb nas ens destaquen els aromes que en direm terciaris. Aquests aromes són els d'espècia, de tabacs, de cuirs, els aromes que venen més potser de la bota i de l'evolució de l'ampolla. És un vi amb certa calidesa, és un vi que ens omple bé la boca, que té un taní present, però molt polit encara, és un taní que al llarg del temps s'acabarà de polir encara una mica més, però que ja ens surt al mercat, diguéssim que molt fàcil de veure. Al final és llarg, en el retrogust tornen a sortir aquestes notes de criança, tot i això també hi ha una part de fruita. En aquest cas trobes una fruita més confitada, una pruna, més aviat compotada, en podríem dir. El Châteldon és un vi de tall força clàssic que ens servirà per acompanyar la gastronomia de tota la vida, des de carns vermelles, guisats. En resum, un vi que ens ajuntarà tota la família al voltant d'un bon àpat. Aquí acaba aquesta temporada de Terra i Vi. Esperem retrobar-nos l'any vinent per conèixer amb més profunditat la denominació d'origen penedès i els seus cellers. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.